Concentrem-te que estarem aquí fins demà de matí, No. Jo al principi que no toco, què faig? Què passa que no va això? I és tu, Toto? Vale. Vinga. Just someone that gives joy. La Setmana Santa. Has capturat aquest moment. Sí, clar. Ai, això. Escolta'm una cosa. La punyera, Estrella de la Setmana Santa. No has capturat aquest moment, Andy.